Hola, bones. Em dic Oriol, sóc de Manresa i practico el forastering. Fa uns 3 anys aproximadament vam decidir fer un canvi de vida i buscant un lloc més tranquil per viure. Amb la meva companya teníem molt clar que volíem fer una família i teníem clar també que buscàvem un entorn més rural i més tranquil perquè els nostres fills poguessin créixer en un lloc així, més envoltats de la natura. I també teníem molt clar que volíem anar a viure a prop d'uns molt bons amics, que ja fa anys que viuen aquí al Segrià, concretament a Torres de Segre. I bueno, va sortir una molt bona oportunitat, ja que a nivell econòmic també és una comarca que et permet accedir a llocs pues, molt més assequibles que en altres zones molt més poblades, com poden ser Barcelona o més cap a Girona, per exemple. I bueno, ens va sortir aquesta oportunitat i l'estem aprofitant. Passa't al forastering, al Segrià, qualitat de vida.